És la primera vegada que en Ricard fa de xef a l'Arrossada Popular de Bellavista, sense la supervisió del seu pare. Des de ben petit no ha fallat a cap festa major del barri, on el seu pare ha estat el gran encarregat durant anys de l'elaboració d'aquesta tradicional paella. Aquest dissabte ja ha pres el relleu de forma oficial. Nervis, però sobretot il·lusió i molta responsabilitat. Recordo la primera que vaig fer amb el meu pare, que potser tenia 6 anys o 7. Tinc una foto que surto ahir petit movent un arròs per 300 persones. I aquí estem un altre cop. A poc a poc, des d'abans del Covid i d'aquí en endavant, seré jo el que les faci a partir d'ara. Una estrena davant de 330 comensals. Són 30 quilograms d'arròs i 80 litres de fumet. I porta com uns 7 quilos i mig de ceba, 6 quilos de pebre, 4 quilos de carne, de cerdo, 4 de pollo, 3 quilos de gamba i de potón i calamar. I amb la paella a punt, tothom a taula. De ganes de recuperar aquesta tradició després de les restriccions per la pandèmia n'hi havia i moltes. De fet, els últims en arribar s'han quedat sense tiquet. Hi ha 330 reaccions, hi han hagut de parar, però hi havia molta més gent que en volia, però és un moment de germanor que tots ens trobem i què millor que amb un bon arròs i una bona sobretaula parlar de Bellavista. Vist l'èxit d'aquesta edició, el relleu generacional al capdavant de l'Arrossada Popular està més que assegurat.